Sota el títol «Els futurs de Catalunya», en Salvador Cardús ens va parlar del fracàs de les expectatives que el catalanisme havia posat en la reforma de l'Estatut i que ens ha deixat el país sense els horitzons promesos. Ara cal repensar quin futur volem d'entre els diferents futurs que li apareixen davant el nostre país. Cardús els va anar desgranant fins a deixar-nos oberta la tria als assistents. Ell, però, sembla que ho tenia prou clar. El futur de Catalunya serà el que els catalans triïn. El sociòleg de Terrassa va començar fent-nos quatre números, comparant on som i on podríem ser. Ens va fer una classe magistral, tot explicant-nos primer com estan les coses a la societat catalana ara mateix, quines opcions de futur tenim i quines conseqüències poden derivar-se de cada opció. Va parlar-nos de com s'ha instal·lat el pessimisme a casa nostra, tot i que el país és viu i l'esdevenir del país serà diferent de com l'esperem. Després va llegir-nos una petita tria de poemes del segle XIX per mostrar-nos que hi ha coses que no han canviat tant amb el pas dels anys. Avui, ple de tristesa, veient tanta impotència, com ombra dels vells segles vos vinc a preguntar què heu fet, o compatricis, de la preuada herència que com relíquia santa devíem conservar? On són aquella pàtria que els avis mantingueren regant-la amb sa sang noble i el suor de sos afanys, i aquelles lleis tan sàvies, i aquells costums que ens feren admiració, respecte i enveja dels estranys? De cara a les properes eleccions, va comentar que a l'independentisme li calen ofertes diferents de les que tenim fins ara, i que no veu ara mateix propostes gaire diferents a les de sempre. El 48 o el 49% de catalans que deien que votarien a favor de la independència, i només un 41 en contra, només, però un 41 en contra i un 10 que encara s'ho estan pensant. Però no ens enganyem. Que un digui que votaria sí en un referèndum hipotètic no vol dir que en aquestes eleccions els partits independentistes tindran el 51% dels vots.